Congrés de Ciència 2023. Els infants protagonistes de la ciència. Ara la última ponència de la jornada, que també en teníem ja moltes ganes, de que ens expliquin els alumnes de les classes de 5è A i 5è B de l'Escola Canigó de l'antimatèria a la matèria. Endavant i moltes gràcies. Hola, som els nens i nenes de l'Escola Canigó de 5è de l'Escola Canigó. I avui us presentarem com vam anar de l'antimatèria a la matèria. Tot va començar amb una proposta meva. De fet, ha estat el tema de la meva conferència d'enguany, l'antimatèria. He de dir que en un primer moment tothom ho va veure molt clar. Bé, tothom menys les nostres mestres. El nostre objectiu era estudiar i aprendre el tema de l'antimatèria. Però quan vam començar a investigar, ens vam adonar que no ens assabentàvem de res. Vam fer grups d'experts per tal de donar resposta a tots els dubtes que ens havien sorgit durant la primera fase de la recerca. Però quan més investigàvem, més dubtes ens sorgien. Al final, vam arribar a la conclusió de que per saber què era l'antimatèria, primer hauríem d'entendre què és la matèria. La matèria és tot allò que ens envolta i ocupa un espai concret. Ho puguem veure o no, ja siguin núvols, pedres, rius o el nostre propi cos, tot és matèria i té unes característiques molt interessants que us explicarem a continuació. Les dues classes es van posar a investigar sobre la matèria. Quan va arribar el moment de posar en comú els nostres descobriments, ens vam donar compte que 5è A ho havia enfocat des d'un punt de vista macroscòpic, és a dir, centrant-se en tot allò que es veu per fora, a simple cop d'ull. Dins d'aquest punt de vista vam investigar els estats de la matèria i les seves propietats. D'altra banda, 5è B va investigar la matèria des d'un punt de vista microscòpic, centrant-se en com és la matèria per dins i la seva estructura. La primera de les coses que van investigar van ser els tres estats de la matèria, sòlid, líquid i gasós. Alguns companys van descobrir que en realitat n'hi ha algun més, com el plasma, però són massa complicats per estudiar-los a l'escola, així que per ara els deixarem de banda. Per començar, van fer un experiment a l'escola. Primer van agafar gel, aigua en estat sòlid, com veureu en la primera imatge. Van ficar-lo dins una olla. Vam escalfar-ho fins que el gel es va convertir en aigua, que és estat líquid, com veureu a continuació en la imatge del mig. Quan l'aigua va començar a bullir, va sortir vapor, o sigui que és l'estat gasós, com veureu en l'última imatge. Així ens van adonar que la temperatura doncs és clau per fer un canvi d'estat. A més temperatura, el sòlid passa a líquid i el líquid passa a gas. A menys temperatura, la transformació serà a l'inversa. Arrel d'observar l'aigua en els tres estats, vam observar algunes de les seves característiques. La matèria en estat sòlid té una forma definida, com podeu veure en aquesta imatge, que n'hi ha molts glaçons de gel enganxats i no es poden ficar dins del cub. Es pot agafar amb les mans i la gravetat li afecta. La matèria en estat líquid no té una forma definida, com podeu veure en aquesta imatge, que n'hi ha aigua dins d'un got i té forma de cilindre, però a dalt n'hi ha aigua escampada per tota la taula i no té una forma definida. No es pot agafar amb les mans i, a més, la gravetat també li afecta. En estat gasós no es pot agafar amb les mans. No té una forma definida, sinó que s'adapta a la forma del recipient que la conté. El gasós tendeix a expandir-se per tot l'espai possible. Per això, la gravetat li afecta molt poc o gens. Després d'analitzar els estats de la matèria, vam estudiar-ne les seves propietats, que són el volum, la massa i la densitat. Per fer-ho, vam fer una sèrie d'experiments per tal d'ajudar-nos a entendre per nosaltres mateixos perquè les propietats de la matèria eren aquestes i no unes altres. Tot això a partir de les observacions inicials que fèiem a ull nu. Ara us en farem 5 cèntims.
El volum és una de les propietats de la matèria i fa referència al lloc que ocupa la matèria i l'espai. Per això té tres dimensions, l'alçada, l'amplada i la profunditat. Per donar-li un valor hem de mesurar cada dimensió i multiplicar-les, però això només funciona amb cossos geomètrics, com cubs o prismes. Amb aquells cossos sense forma regular vam haver d'idear un sistema diferent. Vam omplir d'aigua un recipient graduat i vam submergir l'objecte irregular que volíem mesurar. En fer-ho es veia com pujava l'aigua, perquè l'objecte ocupava un espai, abans ple d'aigua, i la desplaçava. Aleshores vam arribar a la conclusió que la diferència entre els mil·lilitres que marcava el recipient al principi, com veieu en la primera imatge, i els mil·lilitres que marcava al final, com veieu en la segona imatge, era el volum ocupat pel cos submergit. Després del volum ens vam centrar en la massa. Quan vam voler profunditzar en referència a aquesta propietat de la matèria, vam plantejar-nos si aquesta era proporcional al volum d'un cos. Per mirar de resoldre-ho, vam plantejar el segon experiment amb l'objectiu d'arribar a un consens. Com podeu veure en aquesta imatge, vam agafar una bàscula i vam posar un pes de 20 grams en un cantó i un tap de suro a l'altre. Vam comprovar que pesava més i pesava més el pes. Llavors vam anar posant més tap de suro fins a igualar la balança. Amb aquest experiment vam comprovar que dos pesos iguals poden tenir volums diferents. Després d'això va sorgir un altre debat. Era la massa la propietat que buscàvem o era el pes? Per esbrinar-ho, vam cronometrar el salt d'un astronauta a la Lluna i el salt d'una mestra a l'aula. Vam observar que la Lluna un salt d'una molt més, com veieu en aquesta imatge, perquè el pes de l'astronauta disminueix. Amb això vam descobrir que el pes d'un cos depèn de la gravetat, ja que és una força, mentre que la massa de l'astronauta és la mateixa tant a la Terra com a la Lluna. És per això que vam entendre que és la massa i no el pes la propietat que buscàvem, ja que no depèn de factors externs com la gravetat. Bé, sé que abans us he dit que hi ha tres propietats de la matèria, el volum, la massa i la densitat. Ara us acabem d'explicar què són el volum i la massa, però de la densitat millor us en parlarem d'aquí una estona. Després d'observar la matèria per fora, Cinquè B va descobrir que la matèria està formada per partícules molt petites que no es varien ni en un microscopi. N'hi ha de molts tipus, però nosaltres les vam anomenar partícules en general. Posarem un exemple. Si la matèria que ens envolta ens la imaginéssim com una casa, com veiem aquí, aquestes partícules serien els maons que hem fet servir per construir-la. Formen tant el sòlid com el líquid i el gasós. Per fer-ho, vam fer una sèrie d'experiments amb boletes de Porexpan que les nostres mestres van portar a classe. També teníem, d'una altra banda, teníem figures com cons, cilindres i fins i tot una en forma de cor, com podreu veure en aquesta imatge. També ens van portar una bossa amb boletes de Porexpan al seu interior. Després d'observar les figures grans, vam adonar-nos que aquestes estaven formades per les mateixes boletes petites de les bosses. L'única diferència que vam trobar va ser que aquestes estaven enganxades les unes amb les altres i així no es podien moure ni deixaven espai entre elles, donant forma així als cilindres, als cons i al cor. Per contra, les boletes de les bosses no estaven enganxades entre elles i així podíem abocar-les a l'interior de recipients en formes diferents com si estigués d'aigua. Per últim, la mestra va inflar el globus i en deixar anar el nus, les boletes del seu interior van sortir disparades a l'aire, escampant-se per tot arreu abans de caure a terra. Aleshores van comparar-ho amb el gel, l'aigua líquida i el vapor que havíem estat observant prèviament i vam adonar-nos de que si les boletes de Porexpan fossin les partícules que formen la matèria, podríem explicar les diferents estructures dels estats, sòlid, líquid i gasós. Quan les partícules estan compactades tenim un sòlid, com podeu veure en aquesta imatge. Quan estan desenganxades tenim un líquid, com podeu observar en aquesta segona imatge. I quan estan molt separades, es tracta d'un gas. El dia següent, al gimnàs, vam participar en un altre experiment sense saber que formava part de la nostra investigació.
Les mestres ens van dir que actuessin com si fos estiu i fessin molta calor. Sense pensar-ho, vam començar a córrer i a cridar, imaginant-nos de vacances. Després ens van dir que actuessin com si era setembre i estiguéssim de camí cap a l'escola. Nosaltres vam caminar plegats tranquil·lament. Per acabar, ens van dir que era hivern i que estàvem al Pol Nord, pel que nosaltres vam quedar-nos quiets i agrupats, com podeu veure en aquest vídeo. Per acabar, quan les mestres ens... Després de dir-nos que tot formava part d'un experiment relacionat amb la matèria, vam començar a buscar paral·lelismes amb tot el que havíem vist fins al moment. I vam adonar-nos de que, sense saber-ho, ens havíem comportat com les partícules que formen la matèria. A més calor, més energia, i ens movien més ocupant tot l'espai possible, guanyant més distància entre nosaltres. A menys temperatura, en canvi, tendíem a agrupar-nos fins al punt de pinyar-nos immòbils els uns sobre els altres. Aleshores vam entendre que quan la temperatura provoca els canvis d'estat en la matèria, ho fa donar més energia a les partícules, canviant la seva organització i la manera de moure's, però no la seva naturalesa. Després d'observar com s'organitzaven les partícules segons els estats de la matèria, vam voler relacionar-les amb les propietats de la matèria i vam començar per la densitat. Vam omplir un recipient amb aigua i vam deixar anar un ou a la seva superfície. L'ou es va enfonsar. Aleshores, com veureu en aquesta imatge. Després vam ficar molta sal de cuina i vam remenar fins que la sal va desfer-se. Llavors vam ficar una altra vegada l'ou al recipient, i aquest va surar, com veureu en aquesta imatge. Gràcies a això vam deduir que quan l'aigua no té sal, les seves partícules no poden sostenir l'ou i aquest s'enfonsa. En canvi, quan hi ha sal dissolta, el nombre de partícules del líquid augmenta i llavors poden mantenir l'ou a la superfície. Per tant, vam concloure que quan la densitat de la matèria depèn de la quantitat de partícules que contingui. Després d'aquesta investigació, la primera conclusió a la que hem arribat és que les coses que volem aprendre les hem d'estudiar pas a pas per entendre-les bé, perquè si volem córrer massa no ens enterarem de res. Nosaltres hem après moltes coses sobre la matèria, però també hem après a treballar en equip, a compartir coneixements, a debatre i a formular hipòtesis i a fer experiments per comprovar si aquests són certs o no. Aquesta experiència ens ha agradat molt a tots i a totes. És un projecte que vam decidir fer perquè a tothom li agradava la proposta. I tot i que encara ens queden moltes coses per aprendre, aquesta manera de treballar ens servirà per futures experiències i per seguir descobrint coses noves i interessants. Gràcies per escoltar-nos! Ara, quan us cridem per classes, pujarem, us donarem els obsequis i la Caro ens farà una foto de grup i després ja marxarem tots plegats. Doncs per tres l'has de canviar, no ho puc evitar, ja.
Ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un cot i ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per tres l'has de canviar. No em vull saber res. Passat bé? Sí? Doncs hem après, hem disfrutat, hem passat un bon matí, moltes gràcies. Gràcies, Bernat, a la càmera, al Pep, al so, la Caro, a les imatges, Xavi. Moltes gràcies i us esperem l'any que ve. Agraïm també el Cosmo Caixa, l'Obsequi i el Neàpolis per donar-nos aquest espai que tant ens agrada. Està cansat. Bueno, posem una mica de música, ens acomiadem i fins l'any que ve. Gràcies. Congrés de Ciència 2023. Els infants protagonistes de la ciència.